La lletera de la Fira de Sant Ermengol 2025 s'inspira en el territori i en el que representa l'esdeveniment. El disseny de Carme Invernon busca transmetre a través de la imatge, però també des de l'emoció i els sentiments. El color predominant, el blau, representa el cel com a element quotidià però primordial. Del cel cau la pluja, que rega la terra, que fa florir els camps, alimentar els prats verds on pasturen aquestes vaques, ovelles o cabres. Aquests animals transformen aquest paisatge en llet. I d'aquesta llet, gràcies al saber i l'ofici de les persones, neixen els formatges artesans que celebrem sempre a cada fira. Les flors enmig del blau són símbol de vida. Representen la biodiversitat, l'arrelament, la força i la fragilitat. La lletera, que s'ha donat a conèixer en roda de premsa, comença a escalfar motors per a la Fira de Sant Ermengol. I amb això començarem tots els preparatius per gaudir d'aquesta Fira Sant Ermengol tan nostra i tan celebrada i tan estimada a casa nostra, que el tercer cap de setmana d'octubre, com sempre, que esperem que esdevingui també un èxit com l'any passat. L'esdeveniment, que celebrarà la 31a edició de la Fira de Formatges Artesans del Pirineu, tindrà lloc del 17 al 19 d'octubre a la Seu d'Urgell.